compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. ¿Qué tal? Bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor, al que li queden ja pocs dies perquè ja comença la festa. Estem ahí ja, immersos pràcticament en uns dies en la Setmana Gran de les Falles, però nosaltres així al casal de Telesafor no volem perdre l'oportunitat de portar-los personalitats, persones, fallers i falleres que, curiosament, tenen algo important que contar-nos. En este cas hem volgut convidar en el 75 aniversari de, de la Federació de Falles, o millor dit, de la Junta local fallera, a curiositats en estos 75 anys. Per què no juntar a dos germanes que varen ser falleres majors, no juntes, però sí per separat en una mateixa família. Van ser falleres majors en anys diferents, però s'ho van viure en la mateixa, en mateix nucli familiar. Parlem de les germanes Schaffer. No sé si les recorden. Any 1993 i any 2009. Van ser molts anys de diferència, però els dos anys segur que foren molt especials. Anem a presentar-les. Comencem per Mar. Ella va ser fallera major infantil a l'any 93. Mar Schaffer. Bona nit, Mar. Benvinguda. Hola, buenas. Què tal? Muy bien. I Marta Schaffer, que va ser després fallera major a l'any 2009. Marta, què tal? Bona nit. Bona nit. Moltes bueno, gràcies per convidar-nos. És un luxe, tindre vos esta nit vosaltres així, al casal, perquè volem saber i conèixer un poc aquesta anècdota tan, tan curiosa que ens porta el món de les falles, no? Com és el vostre regnat per separat. Comença a Mar, comença en l'any 93 i, sí. I vull preguntar-te, no? Si recordes aquell any, va ser fallera major infantil, però imagina que encara tindràs en la teua ment alguns records, no? Sí, Conta'ns. Claro, claro, sí. Fue hace muchos años, hace 29 años, si no me equivoco. Y nada, yo me acuerdo prácticamente de todo, de cada acto, de todas las personas que nos acompañaban aquel año. Uh-huh. Me acuerdo prácticamente de todo. Y luego, claro, también al hacer tantos años y luego mi hermana ser después también, pues las comparaciones, ¿no? Uh-huh. Ha cambiado todo bastante. En el año 93, sí. ¿En qué va a ser fallera mayor? Con Lorena Gorrita de Zúñiga. Ah, sí, muy bien. Sí, uh-huh. Sí. Con Lorena. Y ella también participará, imagine, en tú, en la ofrenda de flor, sí, ¿no? Sí, sí, sí. Mm. Vamos a salir este año las dos y el día de la ofrenda por el motivo del 75 aniversario. Sí. ¿Y aquel año recordes qué es el que va a pasar en la tua familia? Porque, claro, va a ser la primera vegada. No sé, ¿recordes qué te esperabas realmente ser fallera mayor infantil? ¿O va a ser sorpresa? ¿Cómo va a vivir en aquel momento, en aquel año? No, no, yo no sabía nada, fue realmente sorpresa. Estábamos un día en casa todos, mis padres, mis hermanos, yo, y de repente pues apareció en aquel entonces el presidente de la Junta local, era Pepe Lloret, con toda la Junta. Y Pepe Lloret, pare. El pare, sí, perdón, sí. No, claro, es que allí hay generación de presidente. Sí. Y vinieron a casa una noche y me hicieron la famosa pregunta. Pero vamos, que yo no sabía nada. Mm-hmm. Fue sorpresa. I durant tot l'any, imagina que gaudires moltíssim d'aquest regnat, encara sí, que fores claro, menuda, claro. Quins anys tenies? 11. 11 anys. Sí, sí, sí. I ho recordes? Sí. Lo recuerdo todo, cada acto, y lo que he dicho, toda la gente que te acompaña, que te hacen sentir súper bien. Uh-huh. Toda la Junta Local Fallera. En mi año fue Pepe Lloret padre, pero uh-huh. Luego también fue el año del cambio, que coincidí también con Tomás Femenía, uh-huh. Y la verdad es que los recuerdo a los dos con un montón de cariño, tanto yo como mi familia, y toda la gente de la Junta, te hacen sentir súper especial. Uh-huh. En anys vinents, en anys posteriors, uh-huh. Fins que arribara el 2009, però en anys següents. Quina sensació te transmet quan veus una fallera major, quan veus pues, moments emotius com una frena o no sé qualsevol acte de les falles? Quins records te venen al teu ment o què és el que passa per el teu cap en aquest moment? Claro, pues me vienen momentos en mi mente pues de ese año, de decir, ostras, qué recuerdos más bonitos. Yo seguí vistiéndome hasta que dejé de vestirme, pero bueno, sí que es verdad que cada acto, sobre todo el día de la ofrenda, uh-huh. Son recuerdos súper bonitos. Uh-huh. Uh-huh. Y pasa el temps, pasa el temps, pasa el temps, y cambia la década,
Y arriba el 2009. Yo no sé si en la vuestra familia se esperaban a esta gran oportunidad de tornar a vivir un reinat. ¿Esperabeu, Marta, en el teu cas, esperabes que pasara? No, no, per a res. En casa va ser un regal totalment inesperat. En el meu cas, dona compte que jo ja feia 9 anys que jo no havia sigut reina de la Falla, perquè jo vaig ser reina de la Falla del carrer Major i Passeig en l'any 2000. En l'any 2000? En l'any 2000, i clar, fins al 2009, el 2008 el trauen, no em van traure Fallera Major de Gandia. A casa, mira, en aquell moment va vindre cap Lloret, però el fill... ja canvien de generació. I Jesús García. Uh-huh. I la veritat que molt contenta. La veritat és que formar part de la història del món de les falles com una de les famílies que ha tingut dos filles Falleres Majors de Gandia, pues és tot un privilegi. Clar, la veritat més... és que no s'ha tornat a donar i n'hi ha un cas precedental de nosaltres, el de Lourdes Navarro, però és que és un orgull molt gran. En casa uh-huh. som molts falleros. Mon pare tota la vida ha sigut molt fallero. Ell a formar part de la Junta Local Fallera. Uh-huh. I, clar, després de tenir una filla fallera major infantil en casa, no ho pensàvem. Clar. És que no ho haurem imaginat mai. I en el seno familiar, dintre del nucli familiar, perquè també teniu dos, una germana major i sí. un germà menut, és a dir, la vostra família tan nombrosa, com participa de tot, tant en el regnat de Marc com en el teu, com els ve tot això? Sí, nosaltres som una pinya, on va uno van tots. Sí, és de veres, i bueno, l'any de Maria del Mar, la veritat és que era d'una altra manera, perquè les coses han anat canviant i quan uh-huh. ha arribat el 2009 és totalment diferent, però molt bé, sempre hem estat tots molt units, hem acompanyat sempre a tots els actes, hem estat ahí per a lo que feia falta, si necessitàvem algo estàvem, i sobretot ma mare, que ma mare ella tot ho arregla. Jo recorde el dia que vam anar als missatges de comunicació a casa de Marta, en Daimús, jo no sé si tu recordes ese moment, però jo sí que estava ahí present en la resta de companys periodistes que vam anar allí. Un moment que també no oblidaràs mai, perquè estava la teva germana, la resta dels teus germans, la teva família. Tot el món es va sorprendre, no?, per aquesta notícia, però a ti te veiem un poc fora de tu, és a dir, molt sorpresa. Recordes aquest dia? Sí, clar, jo recorde aquest dia i l'anterior, perquè l'anterior van estar en casa, Pep Lloret i Jesús, i ja va ser molt emocionant. I aquest dia, clar, vam obrir una altra vegada les portes de casa a tot el món faller. I és que són persones que acaben convertint-se en família, perquè tant en l'any de Maria del Mar com en el meu, al final són família, mm-hmm. tots. Dona compte que per casa és que han passat tots, ha passat Josep Llorepare, ha passat Tomàs Femenia, Jesús, ha passat Paco Sánchez, sí, ha passat Pep Llorefill, ha passat tot el món. Mm-hmm. I com a curiositat, després de tants anys, quan va ser Maria del Mar en el 93, el primer regidor delegat de les Falles que va tindre va ser Toni Durà, que Toni Durà va entrar a casa en el moño llarg. Sí. I 16 anys després... Imagineu-se com ha canviat, sí, i com no, passa i el temps, no? Després, 16 anys després, el meu regidor de les Falles era Toni Durà. Mm. Ostres, ja portava, que casualitat, no? Sí, que coincidència. Ja portava el moño curt. Però la veritat és que tants anys en el temps de diferent, però que és la sensació de que una persona va entrar en casa i no ha eixit mai. Uh-huh. I això és per a nosaltres també un poc les Falles. És que obrir les portes de casa al món faller i acaben convertint-se tots en família. Clar, a més, en la vostra família, la indumentària que tindreu allí serà increïble, perquè si es vestiu tots, sí. Tots els germans, vosaltres que heu sigut falleres majors, com s'organitza o com podeu organitzar-se a casa... imagina que cada any és diferent, no? Però en l'any que, per exemple, més recent, que va ser el teu càrrec de fallera major, com s'organitza o com s'organitzeu per a vestir-te tu primer, després la resta? Mar ens ha dit que ha deixat de vestir-se últimament, però imagina't sí. que els teus germans sí que... És a dir, perquè tindreu nebots, tot sí. com es compagina en una casa, esta locura. En casa mi madre. Mi madre lo tiene todo allí y mi madre va vistiéndonos, nos ayudamos unos a otros y
Estamos todos allí. En el momento de se va vistiendo unos por unos, nos vamos ayudando y ya está. Porque en el reina de Marta, por ejemplo, la prioridad era ella y Magín, claro, pero claro. Exactes y per todo, pero ¿no? Yo, por ejemplo, ahí iba a la corte. Cuando mi hermana fue fallera mayor, yo iba a la corte. ¿Estabas en la corte? Claro, entonces salíamos... Bueno, yo salía antes y luego salía ella, pero también nos vestíamos juntas en casa, mi madre. Bueno, sí. Tu madre está... Sí. Pero a Ferli, un monumento, un sí, un sí, bueno, sí. Diferencias de un reinado al otro, del 93 al 2009. ¿Cree que en el 93 tú ya estabas... tú vas a pasar la pasarela del poliesportivo, ¿no? Sí, del pabellón sí, municipal. Sí, sí, sí. Ahí vas a hacer la tua presentación, ¿verdad? Sí, sí. Fue en el polideportivo, la pasarela. Y otra curiosidad también es que cuando yo fui en el 93, solo eran 3 días de falla. Ahora hay 4. 4 días de claro, falla. Claro, en aquel entonces era el 17, 18 y 19. 16 por la noche la planta, pero ahora, claro, y la planta empieza el 15. Claro. Hay 4 días. En afegit la festa del barri, para hacer un poc més llarga la setmana fallera. Tu tens la presentació en la en el poliesportiu i just inaugura la presentació al Museu Faller Marta en l'any 2009. Com va ser per a tu el canvi? Perquè, clar, va ser la, falla, la primera falla major que inaugures les presentacions al, al museu. Sí, i en passarel·la de costat. Recorda, a més, va ser una innovació, sí. No? Però no, per a mi, per no a va mi, estar mal, eh? No, no, per a mi va ser la perfecta, perquè era la meva passarel·la i jo estava feliç, jo estava contenta i ja està. Si és que aquest dia és dia d'estar agraïda pel regal que t'han donat, d'eixir i de disfrutar i vam ser les primeres, la meva companya Laura i jo, les primeres i les úniques que van tindre la passarel·la de costat. Bueno, però va estar molt bé, imagina que... Estaries també ahí sí, ese día, claro, com eres de la corte, de la cor, sí, sí, estaries sí, sí. Al costat. Estuvo ¿no? muy bien, claro, es lo que ha dicho mi hermana, que es la perfecta. Cuando eres tú, es la perfecta para ti. I del teu regnat que fa ben poc, bueno, ben poc, han passat ja els anys, perquè els anys passen, sí. Però bueno, relativament poc, tens els records encara, no? Imagina que de moment encara els tindràs ahí, no? Sí, jo la veritat és que en cada acte faller el que sent que és felicitat i està ahí, i y es imposible no recordar el teu any. L'altre dia que va ser el dia de la crida, que va caure un aigua, però jo és que tanque els ulls, sempre ho dic, jo tanque els ulls i ubique als meus familiars en la plaça del Prado, en la plaça de l'Ajuntament, perdó, el dia de la meua crida. I han passat ja molts anys, però clar, el record està ahí i és el dia que per primera vegada ixes al carrer, sents tot el calor de la Gandia Fallera i és molt emocionant. Clar, parlant de la crida, imagina que tu tindràs, hauràs tingut la teua crida i ella la seua. Recordeu encara cada una de vosaltres ixes crides? Ho teniu en la ment? Recordeu bueno, alguna frase, alguna estrofa o algo que vos vinga i vos bate el cor? Jo lo que recuerdo es porque en mi año llovió un montón el día de la crida y no se pudo hacer en la plaza del ayuntamiento. Le hicimos en el polideportivo. Llovió tanto que no pudimos hacer la crida. Entonces le hicimos en el polideportivo. Pero bueno, no menja especial, es no, no, claro, claro. Lo que pasa es que el momento ese de subir al balcón, al ayuntamiento... No vas a poder vibre. No. No, porque no lo hicimos porque llovió. Després en falles no va ploure, no? Imagina. No, no, en falles genial. A veure, perquè de fet van tindre bueno, a Isabel Avilés en l'any 89 que no va tindre falles perquè va ploure i no va tindre falles. Per això que imagina que en el teu sí, any sí, sí. Respectaria l'oratge. Esperem que este any també passi el mateix. En el teu cas, recordes que és el moment de la crida, Marta? Sí, clar. Jo saps què passava a mi? Que a mi la meva companya Laura m'ho posava sempre en molt difícil, perquè com ella ho feia molt bé, ella sempre bordava tots els discursos i la veritat és que ella tenia molt bon saber estar, clar, a mi ella em ficava listo molt alt, i era una responsabilitat doble perquè fes, jo soc la major, pareix que no, però ho tens que fer bé, i mira, vaig arribar al balcó de l'Ajuntament i tots els nervis es van calmar, vaig veure a mon pare, que estava allí baix, vaig veure a les persones que coneixia que estaven a la plaça, i em vaig tranquil·litzar. Vas arribar a estabilitzar-te i a dir, vaig a gaudir, no?, d'aquest moment de la crida. Sí, sí, sí. Estava fònica perquè és cert que la meva veu a la mínima que fa un poquet de fred en quede afònica, però molt bé. Al final va a ser tot molt bé, la gent va acompanyar, que és l'important, i vam donar inici a les falles del 2009. I quin record el que des d'aquest regnat, d'aquest 2009, en algun moment que el quedaries...
Bueno, yo es que la sort del meu regne, que jo crec que també li va passar a la meva germana, és que han tingut unes companyeres molt bones. Jo, la veritat és que en la meva xiqueta, en la meva Laura, jo sempre li dic, Laura, tu i jo del 2009 a l'infinito. Sí, i vulguis o no, el dia de Sant Josep també és molt emotiu. Uh-huh. I quan aplegues a l'església de Sant Josep, jo vaig veure la meva xiqueta que anava plorant, la vaig agarrar, la vaig abraçar i vulguis que no, dius, bueno, ja, anem a relajar-nos, anem a tranquil·litzar. Però era un abraç d'aixòs que dius, bueno, és... com el, no el final, perquè realment acaben les falles, sí, però continua l'any, però va ser un abra simbòlic i després tots els actes, el dia de l'ofrena, el dia de l'ofrena va ser meravellós, uh-huh. Plegar a la plaça de l'Ajuntament i veure a la Mare de Déu i tindre l'oportunitat i el privilegi, uh-huh, de pujar allí, de tancar l'ofrena, això no s'oblida. Mm. Clar, perquè encara que hi hagi diferència, perquè evidentment hi ha diferències pels actes, ja m'ha dit, Marc ha dit que són tres dies, no eren quatre, és a dir, però el sentiment és el mateix, jo penso, no? Els dos regnats, a pesar de la diferència d'any, són sentiments molt pareguts, imagino, no? Sí, claro, los sentimientos son los mismos y lo ves igual de intensamente. Uh-huh. Yo en mi caso también me quedo con, me ha dicho mi hermana, con mi compañera Lorena, y luego con toda la gente que te rodea ese año, el cariño que te dan y cómo te hacen sentir de especial. Bueno, y ahora arriba el momento del 75 aniversario. Yo imagino que habrá sido muy bonito retrobarse a pues cares ya conegudes y desconegudes que no sabíeu que estaven, que estan i s'heu retrobat, no? Vau a participar del acte del 9 d'octubre on, bueno, van estar totes les falleres majors o quasi totes? ¿Vamos a estar allí? Sí, ese día. Sí, sí, fuimos las dos. Sí. Y contéonos la experiencia de ese momento. Es muy bona. ¿Vamos a sentar juntes cada una? No, es van separar porque van a ficar a les infantils, sí, per anys, y a les majors per anys. Sí, y molt bé. Sí. Es que vas allí y estás como en casa. Claro, porque, claro. Mar, por ejemplo, ¿a tú en quién te van a sentar? A mí me sentaron con... Yo fui en el 93, pues si no recuerdo mal, estaba sentada pues a lo mejor desde el 90, 91... ¿Y recordabas en cara a cara? Claro, porque estaba con gente que conocía, estaba Blanca, estaba María Moragues, Blanca López, estaba Inara también, uh-huh, Marta Sánchez, que fue también infantil hace unos años antes que yo, uh-huh, entonces prácticamente nos conocemos, ¿no? Sí, totes. Y súper bien, sí, muy bien. En el teu cas, Marta, més o menys igual, ¿no? Igual. Tenies un poc aglutinat a totes les falles majors d'anys davant o darrere, ¿no? Sí, jo estava en Àngela, en Maure, que van ser davant i darrere, i després pues, totes les companyeres que van, uh-huh, que van ser posterior. I sí, vam estar molt a gust, ¿eh? Què tal l'experiència, la convivència en ese dia? Va estar bé. Va estar molt bé, sí. Va ser un sopar entranyable, la veritat que jo vaig estar molt a gust, mm-hmm, estàvem allà intercanviant, pues ja no només dels temes falleros, sinó el temes de la nostra vida, que al fi també parles un poquet de tot, mm-hmm, i molt bé, molt a gust. Mm-hmm. I ara arriba el dissabte, que teniu, este dissabte teniu una convivència també, el dia de la mascleta del grau, i després aneu totes a dinar, un convoy, no? Sí. Imagine, no? Claro. Que heu parlat en alguna fallera major... Sí, aparte hay un grupo de WhatsApp, entonces por ahí vamos hablando y primero iremos a la mascleta y luego la comida es en el museu. Uh-huh. Mm. I després arribarà el dia 18, no? Un dia molt esperat que jo crec que tota la ciutat té moltes ganes de veure-vos a totes. Serà especial, no? Vosaltres dos en concret. Sereu falleres majors juntes per primera vegada i sireu com a falleres majors, sí, no? Sí, és que és la primera vegada que desfilarem les dos juntes com a falleres majors. Sí, sí. I la veritat que molt especial. Sobretot agrair la feina també que està fent des de tota la Federació de Falles, que estan intentant cridar personalment, estan cridant personalment a totes les falleres per a fer un poc més de convoy. Serà un acte meravellós, una desfilada impressionant, perquè és que n'hi ha moltíssim falleres majors apuntades i serà la primera vegada que passe en Gandia. Uh-huh. Jo convide des d'ací fer una crida a tota Gandia, que tot el món isca al carrer el dia 18 a viure un poc l'ambient de les falles, que està molt bé després de tant de temps que no han pogut disfrutar-lo, i sobretot per a veure a tots. Però jo sempre dic el mateix, des del principi al final hi ha que veure a totes les comissions falleres, després a l'acord, i enguany és el cas excepcional, uh-huh, de que ixi, al ser el 75 aniversari, clar, i si moltes falleres majors. En el vostre cas, vau ser germanes, en Haití Spa,
Cars, pero en este Cars, les falla el mayor de 2022, Mara y Filla. Sí. ¿Qué tal? Pues claro, pues Andrés, tendré un poco de sensación, ¿no? Similar, ¿no? De decir, esa fraternidad familiar trasladada a Les Falles, ¿no? Sí, claro. A mí me parece entrañable. O sea, es que el Només la imatge es muy bonica. Tú ves a Cristina como está pendiente todo el rato de Clara, de la chiqueta, y claro, es que es la mamá, es que claro. Y aparte de ser claro, los dos falleres machos, es que esa madre, eso es nota, es muy bonito. Imaginemos, ¿no? Si fuera el estegro ahí, ¿no? Sí, claro. Gaudint, o si ahora os hubo vosotros, es decir, ya sé que no tenía mucha diferencia de edad, pero chuntes es una experiencia, imagine, ¿no? Sí, claro. Lo que pasa es que nosotros, es que nos portemos es una edad, claro. Imagine que el día de hoy, Tamara el Travegada, Trauritro, claro. A tope, ¿no? Otra vez reviure un poco el que pasa, creo que cada año, ¿no? A la vuestra casa, ¿no? Sí, sí, pasa tots els anys i és millor aquests moments igual no estar en casa. Quins són els moments de tensió? Perquè hi ha moments de tensió. Jo ho he preguntat a algunes reines de la falla i em diuen, no, bueno, lo normal, però sí que hi ha moments de tensió. Sí, és que passa que en casa són molts. Claro. Claro. Pues valen vestirse a la hora, claro, ¿no? Y queremos estar todos bien y vestirnos bien, entonces espera, la aguja, esto, aquello. La mantilla. Y, sí, sí. Y hay momentos de tensión. Claro, y claro, son perfeccionistes y lo prepara eso en test, porque es de ver es que la mamá ya va preparando, va a traerles cosas, va a plancharles y todo. Pero claro, ese día es locura. Y hay mucha diferencia a ver si falla la mayor infantil, a falla la mayor, es decir, o se vive igual, o no. O la experiencia de ser infantil es más inocente, o es vivo de una otra forma. Sí, puede ser. A ver, los sentimientos deben ser lo mismo. Lo que pasa es que sí que es verdad que yo viví mi año siendo una nena, claro, porque tenía 11 años. Y luego el de mi hermana, que prácticamente lo vives con ella, aunque sea ella, eres adulta, entonces has madurado y lo vives. Ves las cosas diferentes, pero vamos, los sentimientos son los mismos. Porque, claro, Marta, tú en el caso de Marc, cuando ella va a ser fallera mayor infantil, ¿cómo vas a vivir tú? Es decir, ¿participabes? ¿Tamare, ton parte portaven a vórela? Sí, nosotros anàvem a tot. Y después yo els dies de falles vaig a ser també de fallera en la meua comissió y ya está, pero sí, siempre hem acompanyat. A veure, quan va ser María del Mar, la veritat és que estaven tots súper contents, perquè en cases de veres que havien tingut i havien sigut, perquè Cristina, la major, també ha sigut rei, y todo, pero claro, una fallera mayor infantil de Gandhi, era la primera vegada y no tenía, claro, estaban todos muy orgullosos y acompañaban, claro que acompañaban. ¿Se imagineu que la en que ve es Cristina la fallera mayor? La vuelta a hermana mayor, bueno, no, ahora sé. Mateix podría ser, ¿no? No hay edad. Ahora ya no hay edad, entonces podría pasar. Yo creo que Tamara le agarra algo directamente. Pobre, ¿no? sí. Bueno, ahí, en el caso de Cristina es que la saga ya continúa, porque la filla de ella un año es reina infantil de la fiesta de la Vila. Claro, ahora ya ya volca esto en ella. Ves que en ella, Mateix. Sí, bueno, pero todo va a pasar también. Cristina pensaba en la filla y después va a haber una sorpresa, pero bueno, es bonito, ¿no? Imagine que sentir ese paseo por les falles dins de una mateixa família. Ja per acabar, Marta i Marc, a mi m'agradaria que donareu un missatge a les futures falleres majors que van a passar. És a dir, ja també a Cristina i a Clara, que van a viure, que estan ja ahí, però ara ja van a començar a acomiadar-se poc a poc. Ja plegaran noves falleres majors. Què les diríeu a la gent nova que va a vindre a ostentar este càrrec? Pues yo creo que diría que ho disfrutaren. Que ho sentiren des del primer moment i que estigueren tranquil·les, perquè és de veres que t'ho fiquen molt fàcil. Tota la gent de la Federació de Falles t'ho fica molt fàcil i el fan sentir molt especial. I jo sobretot diria això, que visgueren intensament cada acte, que no pensaren en que s'acaba, perquè es té que acabar, és que és el cicle de les falles, tot té que cremar-se per a ressorgir i no passa res. Si es que la que es fallera continúa, sigue en fallera la resta de la vida, continúa, sigue investiéndose de fallera. Miran guay las personas que van a ir de fallera del 75 aniversario, sino que yo les diría que disfrutaren, que pasaren muy bien y que fueran muy felices. Mar.
Yo poco más que añadir, prácticamente lo que ha dicho mi hermana, que disfruten al momento y que no piensen que se acaba, que todo se acaba, pero vamos, que siempre van a estar ahí, que lo disfruten, que piensen, que vivan el momento. Bueno, pues así no vos veremos a vosotros dos, el día de hoy de Mars, ahí desfilando Mar en Lorena Gorrita, que es la suya fallera mayor, y Marta en Laura Barber, Querola, que va a ser la suya fallera mayor infantil, un retro. Trobame moltes fotos, imagine que ese día, ¿no? Fotos per tot arreu. Sí. Intentaré, sí. I que d'ací a uns anys més, quan se celebre el 80 aniversari, el 90, pues, podem estar així parlant i tal vegada i sentir participant d'una altra forma, ¿no? Sí, perquè seria bonico, clar. Estem comprovant com falleres majors antigues, com de l'any 58, de l'any 71, van a vestir-se ese día, ¿no? Serà molt bonic. Serà molt bonic, sí. Pues Mari, Marta, moltíssimes gràcies per haver vingut a este casal de Telesafor, a les portes de les falles, que passeu molt bones falles, seran molt especials. Recordeu a vostra mare un salut, un record, perquè, pobreta, i per supost, gràcies per estar així esta nit, gràcies per contar la vostra experiència al casal. Gràcies. Gràcies. Nosaltres ho deixem així, amb estes dos grans protagonistes, dos falleres majors d'una mateixa família, que em vull contar-nos avui les anècdotes i les curiositats dels seus dos grans anys i, per què no, la fusió d'estes dos falleres majors. Demà estarem així de nou ja amb gent, membres de la Federació de Falles de Gandia, perquè ens van a contar un fum de coses. Com es pot preparar 365 dies unes falles com les que anem a viure? No és tasca fàcil. I ells van a contar-ho tot així al casal demà a Telesafor, a la televisió de Gandia i Comarca, i per streaming telesafor.com. Gràcies i molt bona nit a tots. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal.